És un dels pisos més afectats per l'incendi de dissabte que es va declarar en un edifici d'illetes a Calvià. La propietària dormia quan va començar el foc i la policia local l'hagué de treure amb braços. La porta de casa seva va quedar oberta i va entrar tot el fum. Així és com ha quedat. Els veïns de 5 pisos com aquest encara no poden tornar a casa seva. Alguns hauran d'esperar de més 2 setmanes. Mentrestant, l'Ajuntament de Calvià els trobarà un lloc on poden dormir si no en tenen. Avui la policia local ha despresentat la resta dels 26 pisos que estaven tancats per seguretat. La Guàrdia Civil ha començat a investigar les causes del foc. Els veïnats esperaven al portal a primera hora del dematí per saber si avui per fi podrien tornar a casa seva. Fa 2 nits que dormen fora després que dissabte la policia local va presentar 3 plantes de l'edifici. En total, 26 pisos. Un a un han entrat per veure per primera vegada casa seva després de l'incendi. Un foc que recorden molt bé, sobretot aquesta adolescent que era tota sola a casa quan va començar. Em vaig haver de posar tovalloles banyades a sobre per poder sortir. Estava molt espantada. Em vaig tornar boja quan la meva filla em va telefonar i em va dir que la casa estava en flames. La policia local ha llevat el precinte i la gran majoria de veïns han pogut tornar a casa. 5 pisos, però, continuen precintats. Aquest és un d'ells. La porta va quedar oberta i el fum de l'incendi va fer estralls. Una altra veïna conta com ha trobat casa seva. Está el parque levantado, los chorreones caen, hay trozos de pared en mi casa, madera, o sea, es que no... És que recordar esto me pongo enferma. Fins d'aquí a 2 setmanes segurament no podrà tornar a casa. Mentrestant, l'Ajuntament s'encarregarà d'allotjar-los. Si el seu seguro se fa càrrec, pues se fa càrrec, i si no, nosaltres, que per això estem. L'incendi va afectar una canonada general d'aigua al pis on es va originar el foc i ara s'haurà de tomar un aparat per arreglar-lo. Mentrestant, 6 pisos d'aquest edifici estaran sense subministrament d'aigua al Manco fins dimecres. La Guàrdia Civil s'ha fet càrrec de la investigació. La científica ha anat avui a investigar les causes del foc que s'ha iniciat darrere d'una geldera. Sortia fum de darrere la nevera. Però no es veia la llamarada, saps? Es veia molt de fum negre, però no es veia la llamarada. Ells són els 2 joves que eren al pis quan s'inicià l'incendi. No han pogut recuperar res del foc. La roba que duen els han deixat i ara esperen un lloc on dormir.